Piscines d'aigua freda, d'aigua calenta, la tenim aquí. No tenien una piscina, que tenien moltíssimes de termes, després veureu i entrarem, veurem com hi ha bastantes. I, finalment, bonica. Si hi poses una... la font, com la tenim aquí dibuixada. d'haver 14 tines d'oli. I la zona de les termes, la zona dels banys, la tindríem just aquí. Quina d'aquestes d'aquí devia ser la brossa. Molt bé, és una llàntia d'oli. Pica! Molt bé. Llavors, la casa és aquí, el jardí em dic que estaria aquí a la part del davant, i ara aneu al darrere de tot, perquè seria la zona on hi hauria allò que dèiem, que feien les feines del camp. Per les termes, pels banys, necessitaven moltíssima aigua. D'on l'havien tret? De la pluja, molt bé. I si treien l'aigua de la pluja, on l'agarraven? Els estanys coberts. Els estanys coberts. Els pous. Dels pous, perfecte. Moltes vegades hi ha aigües subterrànies i feien un pou i llavors podien treure aigua. Perfecte, aquí fins al passadís. Anem a estructures que tenim. Aquí em dic que ara en tenim una, però segurament hi haurien 9 els dibuixos de color blau. Nosaltres, sabeu com ho sabem que aquestes coses, aquestes estructures, per exemple, tenien aigua? Fixant-nos en les parets. Perquè les parets no són normals com si fossin d'una casa. Les parets estan fetes amb parets i amb trossets de ceràmica. Les romanes tenien com uns patis amb aigua, era molt important. Això és la casa i tot aquest pati d'aquí també, ple d'aigua. Sabíem quines eren les plantes que tenien els romans, però n'hi havia algunes que què passava? Les coneixien, no les coneixien? Per exemple, les taronges. Els romans coneixien les taronges? No. D'on venen? De naranja. Perfecte. Les taronges venen de la Xina. Una de les feines molt importants del camp, segurament que això ho sabreu, vinga va, nois, és que el camp ha d'estar preparat. Això és informació. Hay dos. És uno. És científic. Sabíeu això? Sí. El vitis vinifera és el nom científic d'aquesta planta. Quina planta deu ser fixant-nos a... Deja los vasos. A la llibreta. Sí. Jo no vull... Mira, jo ja li sé tots. Ens A veure, llegeixo. amb el dibuix o potser... Ús actual. Medicina. ¿De qué teniu? Ellos. El alto. De catalán. Eso está mal. ¿Por qué sirve? Amb guants. Vinga. A veure, nois. Què? Estigueu atents. Amb els guants, cap als fems, a buscar fems. Estiguem atents. Una mica de terra. Una mica més cap aquí. Farem un ungüent de lavanda. Vale? Llavors, un cop estigui tot ben matxacat, sí? No us mogueu. Ara li toca... Així surten els trossos, Aura. Sí, tira el tros. Ai, parece que està buena, ¿no? Aquest et sembla que està... Que no se salga fuera. Ja? Vinga, ja està bé. No, yo he posat això. Yo lo he dicho después la también. Uy, es comestible, pero no tiene mucho. Hola, ahora no tiene mucha buena pinta. Això s'ha de remenar molt, eh? Pero sí, no.
Aquest, és que ens ha agradat bé. M'agrada molt. Vaya guanyat l'Àlex. Sembla un luchador de... Oh, que bien. Traga.